gràcies, alcaldessa, per acompanyar-nos i sobretot gràcies a la biblioteca per acollir-nos un cop més, com sempre, a les presentacions i les activitats culturals que realitzem al municipi. Que precisament aquesta pregonera 2022 ja és la tercera edició de pregonera i per fi és la primera vegada que la podem presentar de forma presencial, perquè el primer any de pregonera que havíem de presentar-la justament va arribar el temporal Glòria i aleshores vam haver de suspendre la presentació i ja després ja va ser atropellaments seguits perquè va començar a arribar el Covid. Vam sobreviure, vam mantenir-nos. L'any passat, quan volíem presentar la pregonera, doncs estava una situació com la d'ara, potser no hi havia tants positius, però encara no hi havia les vacunes i per tant les restriccions eren molt més dures en aquell moment. I per tant, diguéssim, ho vam presentar de forma telemàtica i ara és el moment que per fi la podem presentar de forma presencial. I és que jo només vull recordar que la pregonera és una iniciativa que la vam impulsar des de la Regidoria de Cultura el 2020, com he explicat, amb la intenció, no?, de generar una programació estable i professional d'arts escèniques i musicals, així com de programació expositiva durant l'any en curs, no? I sobretot intentar garantir una programació per a tots els públics i amb preus gratuïts i assequibles i oferir, bueno, amb els objectius sobretot, de crear i fidelitzar públics, uns públics, no?, que consumeixin cultura en col·lectivitat i més enllà dels esdeveniments i festivals que fem habitualment, no? I això no ho fem únicament sols l'Ajuntament de Sitges, sinó que ens recolzem principalment amb altres institucions, amb altres entitats, principalment estem parlant del Consorci de Patrimoni de Sitges, però també del Casino Prado Sobrense i la Societat Recreativa El Retiro, que al final són els espais escènics que tenim en el municipi a data d'avui i per tant és imprescindible que sense la seva col·laboració no només cedim-nos aquests espais per poder programar cultura, sinó també que les pròpies entitats organitzen esdeveniments culturals, organitzen activitats d'arts escèniques i musicals i les incorporen a aquesta programació conjunta, no? Abans de començar a parlar dels trets generals de pregonera 2022, sí que volia donar aquests detalls, no?, perquè en el 2021 puc anunciar o puc dir, no?, que s'han pogut realitzar el 90% de les activitats previstes a la programació. Això és moltíssim, vull dir, tenint en compte que el primer any sí que vam haver de reajustar tota la programació, que vam intentar-ho fer tot allò que ens va permetre la Covid, el 2021 ja sabíem quines eren les normes de joc, vam jugar en aquestes normes de joc i ja dic que vam poder organitzar el 90% de les activitats previstes i les que no s'han pogut fer principalment són exposicions i no tenen res a veure amb la Covid, sinó amb la conseqüència de que vam decidir prorrogar l'exposició de la Cubana i per tant algunes exposicions van caure. L'aforament mitjà entre les activitats escèniques i musicals ha estat el 85% d'assistència entre l'ocupació disponible. Dic entre l'ocupació disponible perquè no estava en una totalitat del 100%. Recordeu que a principis de l'any passat estàvem al 50%, es va ampliar fins al 70% a mig any i fins l'octubre d'aquest any no vam ampliar-se, o no es va ampliar fins al 100% d'ocupació, la disponibilitat. Ara amb l'arribada de l'Omicron, almenys la cultura es permet, però tornem a estar en un estadi del 70%. Els trets generals de la pregonera 2022, doncs l'objectiu principal ha sigut donar més protagonisme al gènere femení en la programació artística, així que amb les activitats escèniques s'ha volgut tractar temes de divulgació social com la transsexualitat, problemes de trastorns alimentaris, salut mental, immigració o la dependència. Les principals exposicions seran divulgatives i seran divulgatives principalment sense oblidar les exposicions artístiques, destacant dues d'elles de talent emergent local. I com he dit abans, novament un agraïment perquè aquesta programació no seria possible sense la coordinació amb altres institucions com el Consorci de Patrimoni, les entitats locals, com el Retiro, el Prado, el Grup d'Estudis Ciutadans, entre altres. Així doncs, anem a fer un repàs a la programació prevista aquest 2022. I començarem amb les exposicions, principalment començarem amb l'exposició commemorativa dels 150 anys del Retiro, amb un repàs de la seva història des de l'any 1870 fins als nostres dies. Aquesta exposició estava prevista el 2020, es va haver de suspendre per la Covid, i ara sí que aquest 2022 es podrà gaudir al Miramar.
També al febrer començarà, exposarem una exposició del fotògraf danès i resident a Sitges, Thomas Wilhelm, que farà una exposició fotogràfica al primer pis de Miramar, retratant Sitges, la seva gent i el pas dels anys de la vila. Aquesta va ser una de les propostes guanyadores a la primera convocatòria oberta de projectes expositius al Miramar i que es va convocar el 2021 per primera vegada, obrint així la possibilitat a artistes a poder exposar en aquest equipament municipal. Passem a l'abril, on tindrà lloc l'exposició de l'artista cubà i resident a Sitges, Aramis Justiz, que exposarà les seves escultures creades durant l'última dècada a Sitges. Aquesta exposició, igual que la del Thomas, doncs també va ser triada la convocatòria oberta de projectes expositius. Ara, a l'abril també arriba una de les exposicions dedicades al talent emergent local. Aquest és el cas de l'Anna Seia, que presenta la seva exposició Seiana, Reflexions i Urgia Natural, la qual ens convida a endinsar-nos en un viatge d'introspecció a través de formes i colors vius. L'Anna, fins fa poc, vivia a Mèxic i per tant ara ha tornat aquí a Catalunya, ha tornat a Sitges i per tant ha sigut el moment més idoni, no?, de programar aquesta artista emergent que no té ni 30 anys, vull dir, té menys de 30 anys i que hem de posar en valor dedicant una exposició a Miramar Centre Cultural. Entre l'abril i juny, els museus de Sitges inauguraran les seves primeres exposicions pròpies del 2022 amb l'Expo Artistes Compromesos amb la República i que estava prevista el 2021 però que malauradament al final no es va poder fer, així com l'Expo dedicada a Pepito Zamora, pintor, dibuixant, figurinista, escriptor i dissenyador de moda. Aquesta segona Expo es fa amb la col·laboració de l'associació Color Sitges Link. Al juny arriben al Miramar dues grans exposicions ben diferents. Per un costat, la de Kaoruk Hirose. No sé si ho he pronunciat bé, perdoneu. Aquesta artista japonesa està instal·lada a Sitges des de fa 15 anys i ens apropa al Sumien, la tècnica de pintura japonesa amb tinta. Tampoc no sé si ho he dit bé aquesta paraula, però espero que em perdoneu. I aquesta és la tercera de les exposicions seleccionades en aquesta convocatòria oberta. I l'altra exposició del juny al Miramar Centre Cultural serà la de Silenci, una exposició conjunta dels artistes sitgetans Artur Duc Puig i el seu fill Edgar Duc Miret. Una exposició que intentarà dialogar entre pare i fill amb tècniques ben diferents, però la pintura i la cal·ligrafia volumètrica està ben present. En aquest cas, l'Edgar també és un dels artistes locals emergents que està començant a agafar cert renom i que durant el 2021 va exposar a Barcelona, a Sants, amb molt bona crítica i per això també els l'hem volgut programar en aquesta interessant exposició que serà aquesta retrospectiva i aquest diàleg amb el seu pare. A partir del juliol tindrem dues de les grans exposicions divulgatives i que estan centrades en les commemoracions del nostre imaginari festiu, com són el Drac, que compleix 100 anys, i els Gegants Vells, que compleixen 125 anys. L'exposició del Drac es farà al Mercat Vell i la dels Gegants a la planta baixa del Miramar. La del Drac serà una exposició o una experiència immersiva i històrica de la bèstia i la dels Gegants estarà centrada en explicar la història de Sitges vista pels ulls dels Gegants en aquests 125 anys. Cal dir que l'Expo dels Gegants és possible que canviï de dates, ja que depenen altres factors que no tenen res a veure amb l'espai, i aleshores de moment hem programat amb aquestes dates, però és possible que aquesta exposició canviï de dates. Aquestes dues exposicions estan organitzades conjuntament entre les regidories de Cultura, Tradicions i Festes, així com les pròpies colles dels entremesos. A l'octubre, un cop finalitzi l'exposició de les artistes republicanes, el Consorci de Patrimoni inaugurarà una exposició que servirà per exposar les noves peces incorporades al patrimoni dels museus de Sitges. I a l'octubre també el Miramar Centre Cultural acollirà l'exposició del Pablo Lara d'Àvila, guanyadora del 25è concurs d'escultura Pere Jou. El Miramar Centre Cultural també acollirà a finals d'octubre una exposició organitzada conjuntament amb la Fundació GIN, la qual l'Ajuntament de Sitges hi forma part, sobre els 45 anys d'humor gràfic i satíric de la revista El Jueves. Can Falsa Mar aquest any només acollirà una exposició perquè estan ja previstes unes obres d'arranjament en l'espai i per tant, més enllà del reciclat, que sí que l'acollirà, doncs aquest any només hi haurà una exposició i estarà centrada en la figura de l'Òscar Bregante i la seva artesania del souvenir. Volem divulgar les peces artístiques de ceràmica icòniques inspirades a l'arquitectura i que de ben segur molts de nosaltres tenim present i crec que és un deure explicar què hi ha darrere d'aquestes ceràmiques que fa anys i anys que les treballa en el seu taller d'aquí Sitges, que talla el Poble Sec i que,
i que penso que és un deure que havíem de fer com a Ajuntament, no? Al novembre també arriba, diguéssim, la gran exposició divulgativa de l'any. I igual que vam fer amb l'exposició dels ciutadans dels camps de concentració nazi, aquesta exposició la fem conjuntament amb el grup d'estudis sitgetans, i aquest cop volem aprofundir amb l'evolució d'un nou Sitges a través de la immigració dels anys 40-70 i la configuració dels nous barris del municipi. Aquesta exposició, com a novetat, no tindrà lloc en un lloc fixe, sinó que serà itinerant, ja que estarà a l'exterior de places i carrers de diversos indrets de Sitges per apropar aquesta tasca de recerca que s'està fent a tots els racons del municipi. I per acabar l'any, el Mercat Vell acollirà per segon any l'exposició del concurs de pintura Sant Vicenç, el concurs d'escultura Pere Jou, així com l'exposició de la Marta Casas Cuixart, guanyadora del 35è concurs Sant Vicenç. Explicades les exposicions que tindrem aquest 2022, passem al teatre. I és que aquestes primeres setmanes de gener ja hem pogut gaudir de l'espectacle Ante todo mucha calma, de José Corbacho, però aquest mateix diumenge tindrem La família, de CAE Teatre Social, i que aquest cop hem volgut afegir-ho a Bromera, ja que és el tercer cop que programem una obra d'inclusió social programada conjuntament amb la Regidoria de Drets Civils, que per iniciativa pròpia intenta aprovar les arts escèniques a persones que poden estar en risc de risc d'exclusió social per les seves condicions físiques i o mentals. El Casino Prado Sobrense organitza el 23 de gener Mistela Candela Sarsuela, d'Epidèmia Teatre. La sarsuela de Frederic Soler, barrejada amb la Tuïtat sense complexos, i l'11 de febrer l'Ajuntament de Sitges ha programat Ocaña, reina de les Rambles, un espectacle que reivindica la figura de José Pérez Ocaña, pintor, performer, anarquista i activista LGTBI dels anys 70-80 a Barcelona. El Saló Teatre del Retiro arriba tot just després del Carnaval per pair la ressaca de la gresca i organitzat per la Regidoria de Cultura l'espectacle El Soterrani, un seguit de monòlegs a càrrec de col·lectiu d'amics que ho peten a xarxes socials i a diversos programes de ràdio i tuits, i donen sortit veus com Oye Xerma, La Sotana, Josep Català, entre altres. El Casino Prado Sobrense organitza les següents cites en el calendari de la Pregonera, perquè vindrà per un costat 360 grams de la companyia d'Ada Vilaró el 6 de març, la qual ella puja a l'escenari ella sola per compartir amb el públic una experiència íntima que busca trencar estereotips. I el 19 de març arriba Enforcades, Eulàlia i fills S.L. de David Zulueta, una comèdia negra com l'amor sobre un negoci familiar per a persones que volen acabar amb la seva vida. I el divendres 26 de març arriba a Sitges al Teatre Prado, organitzat per l'Ajuntament, l'espectacle Començar, de producció de Daniel Roel, i que és un dels grans espectacles que s'han programat per aquest 2022 amb molt bones crítiques de la premsa especialitzada. L'actriu Mar Puigdemolins i l'actor David Verdaguer, en un sol espai, una única escena de 90 minuts a temps real, expliquen una situació de força quotidiana entre les relacions de parella. El Casino Prado també organitza Ximpancé, d'Isidre Montserrat, un monòleg sobre la identitat i la diversitat, construït a partir d'entrevistes en profunditat a persones trans. L'espectacle tindrà lloc el 3 d'abril. I la vigília de Sant Jordi, el 22 d'abril, l'Ajuntament ha programat el Teatre Prado també l'obra Els ocells, que la prestigiosa companyia de la Calòrica presenta aquesta obra de teatre que tracta sobre la història del capitalisme i el populisme explicada a partir de l'aventura d'un grup d'ocells. Ens traslladem fins al Saló de Teatre del Retiro, on el diumenge 15 de maig acollirà l'obra de teatre Pau, Passatges als ulls, de la companyia La Fam de la Fera, on tres persones migrades d'origen africà que han hagut de travessar el Mediterrani amb patera expliquen la seva història en primera persona. I a l'octubre, el Teatre Prado acull una altra de les obres teatrals més destacades del 2022 programades per l'Ajuntament, en aquest cas és la de Maurió de Pagà, on l'autor i director Jordi Praticó hi presenta tres monòlegs que parlen sobre la soledat i sobre l'art com a font de respostes. I per acabar el teatre, el 18 de novembre arriba una obra teatral que encara no s'ha estrenat i on l'actor Ramon Madaula interpreta l'icònic cowboy Buffalo Bill i la periodista de Telenotícies Migdia, Raquel Sanz, l'entrevista en escena. Passat el teatre, passem als espectacles familiars, on l'espectacle a destacar és l'exitós Bye Bye Monstre, de Goy de Bom i de Damaris Alabert,
que una de les primeres parades de la seva gira per tot Catalunya, després de l'èxit que està aconseguint a Barcelona, doncs serà a Sitges. També s'ha programat els espectacles Baxa, de la companyia Toc de Gresca, on tres pallassos intenten muntar una festa de post-confinament plena de contratemps, i també l'obra teatral El petit Dalí i el camí de cap als somnis, de la companyia Viu al Teatre. En el cas de la dansa i el circ, la temporada començarà amb els sonantes de la Te Danza, el 28 de gener al Prado. Aquesta obra de dansa, a través del moviment i veu, la companyia parla obertament sobre el sexe, un dels grans tabús de la societat, i el Dia Internacional de la Dansa, a l'abril, el 29 d'abril, tindrà un espectacle central en el renovat format de l'esdeveniment, que us explicaré més endavant, el qual s'ha programat Eufòria de Sacude Danza. És un espectacle de dansa aèria que passa a 15 metres sobre els caps dels espectadors en una plataforma volant de 10 metres. L'espectacle, nosaltres hem hagut de buscar un espai on es pugui representar, i aquest serà el parc de Can Robert. La Societat Recreativa del Retiro organitzarà a finals de maig les Magdances de Montpellier, on es farà una exhibició d'aquests balls del segle XIX amb vestits amb roba de l'època, i el 4 de novembre les Impossibles, amb Marc Soler, tornen a Sitges per representar Desespera, a partir de la música i de la pianista Clara Peia. Dues ballarines fan servir els seus cossos per parlar de contradiccions. I a l'apartat musical de la Pregonera, volem destacar que tornem a programar la mítica Orquestra Meravella, ja que constantment és una de les demandes que em fa el públic més sènior del municipi, diguéssim, i no hem volgut obviar aquestes demandes que ens traslladen. Aquesta actuació tindrà lloc la setmana abans del Carnaval en una carpa que s'instal·larà a la plana de Santa Bàrbara, i que ens interpretaran, doncs, el seu repertori de clàssics i versions modernes per fer-nos cantar i ballar. La Societat Recreativa del Retiro programarà tots els diumenges del maig als Jardins del Retiro concerts de músics locals a l'hora del vermut, i l'òpera torna a Sitges amb l'espectacle Quasi Òpera de la companyia Illuminati, on a través de l'humor la companyia presenta un recorregut pel món de l'òpera i de les obsessions dels seus protagonistes. L'actuació està programada pel Casino Prado Sobrense. I aquest 2022 també tornarà als Jardins de Terramar al cicle Imprescindibles amb el talent de proximitat, i la revetlla de la Diada Nacional de Catalunya, com estem fent en els dos últims anys, programem un concert de música, i aquest cop serà als Jardins del Retiro, on des de l'Ajuntament hem volgut tornar a programar un dels concerts més emocionants que va tenir lloc durant el 50è aniversari de la colla, i és que es tracta del concert 50 més 20 a càrrec de la pròpia Escola Grallers i la banda Mestre Montserrat, que agrupa a més de 30 músics sobre l'escenari. En resum, aquest 2022, la Pregonera, bueno, aquí podeu veure el calendari una mica, com es reparteix, diguéssim, durant tot l'any en funció del teatre, dansa, circ, música, espectacles familiars i exposicions. Però en resum, diguéssim que aquest 2022 la Pregonera presenta 42 cites culturals, exposicions, teatre per grans i menuts, dansa, circ i música, sense comptar dates assenyalades de la nostra vila, com són les festes populars i celebracions de renom. Amb un càlcul senzill de 90 minuts per acte cultural, la Pregonera ofereix 3.780 minuts, o 63 hores, de cultura per al 2022. Això amb arts escèniques i musicals, sense comptar tots els esdeveniments i festivals, com el Festival Dona, per exemple, el Festival de Jazz Antic, entre altres, no? I és que no ens volem oblidar dels esdeveniments culturals, perquè la programació de la Pregonera també recull les dates dels esdeveniments més importants que tindran a Sitges en l'àmbit cultural, com pot ser el Festival Jardins de Terramar, el Festival de Cinema, Barraques, la Festa de Poesia, el Fotomatch, el Reciclat, i no més important, el calendari festiu també vinculat a la cultura popular, com és la Festa Major, Santa Tecla, el Carnaval, Corpus, Caramelles, entre altres, no? I durant aquest 2022, en relació als esdeveniments, el que s'ha volgut ha sigut prioritzar i consolidar el manteniment d'aquests nous esdeveniments que s'han anat creant durant el 2020 i 2021, com són el Cicle Literari de Primavera, el Festival d'Arquitectura 48 Hores Open House, les projeccions audiovisuals dels Sitges del Most Festival Internacional de Cinema del Villa Alcaba, les biblioteques AMDO, el Cicle Andimaris de Cinema LGTBIQ+, i el Sitges Queer Fest.
També vull mencionar que aquest any la Fira d'Art modifica el seu model per instal·lar-se al Mercat Vell i ampliar la seva durada a dos cops de setmana. Abans, si recordeu, la Fira d'Art es feia al passeig, a la carpa que s'instal·lava, doncs ara que hem recuperat el Mercat Vell, doncs la Fira d'Art la instal·lem en aquest equipament. Aquests canvis acompanyaran de diverses activitats complementàries al voltant de la plaça de l'Ajuntament, no? Perquè també sigui atractiu pel públic assistir-hi fins al Mercat Vell. I també, com m'havia explicat abans, quan he explicat l'actuació d'Eufòria, de dansa, no? Que farem a Can Robert, i és que aquest 2022 també les activitats per celebrar el Dia Internacional de la Dansa modifiquen el format, s'aglutinen sota el nom de Dansa Sitges. El Dia Internacional de la Dansa des dels últims anys ja no només es limitava a un únic dia, sinó que allargava programació durant una setmana sencera o durant dos caps de setmana, i per tant hem volgut donar-li més entitat pròpia a aquest esdeveniment, que organitzem diverses activitats de dansa i que tot es farà al Parc de Can Robert, a l'auditori que tenim del Parc de Can Robert a l'exterior, també una mica amb l'estratègia que tenim el govern de l'Ajuntament de Sitges d'intentar descentralitzar les activitats que constantment passen pel passeig o per la fregata, sinó intentar buscar aquests espais que també la Covid ens ho ha permès i que pensem que si la gent s'acostuma, doncs podem utilitzar el municipi de Sitges en la seva extensió, no? Així doncs, tota la informació de la programació també es recull en una revista, que la teniu aquí mateix, que demà s'adjuntarà amb l'Eco de Sitges i que també es podrà adquirir gratuïtament als equipaments municipals de l'Ajuntament de Sitges, com les biblioteques, l'Oficina de Turisme, l'Espai Jove, l'OAC, el Miramar, entre altres. I que tota la informació la trobareu actualitzada a la pàgina web de culturasitges.cat, i la pregonera.cat, que al final porten el mateix lloc, a la mateixa web, on ja recomanem que la gent accedeixi, perquè si hi ha modificació d'esdeveniments, modificació de dates, modificació del calendari, doncs és el lloc on estarà més actualitzat, perquè amb la situació de la Covid és molt habitual que ja sigui per baixes de confinaments, etc., doncs que hi hagi canvis, no? I en relació a les entrades i els preus, com a novetat aquest any, és que de tots aquells espectacles vinculats a les arts escèniques i musicals ja estan a la venda, vull dir, es posen a la venda a partir d'avui. Avui qualsevol persona que vulgui veure una obra de teatre, de dansa, ja sigui al gener, febrer o al novembre, desembre, ja es pot adquirir. L'únic que d'entrada les traiem, les entrades a la venda, amb un 50% d'aforament, almenys les de l'Ajuntament de Sitges. Ho fem així perquè, com constantment van canviant i van variant, com no sabem què passarà, doncs sempre traiem el 50%, i el que diem és que una setmana abans de l'espectacle obrirem l'aforament en funció de la disposició que hi hagi actualment, no? Diguéssim que ara, per exemple, estem al 70%, quan puguem estar al 100%, doncs ampliarem al 100%, però si algun dia que arribem al 50%, doncs ja tindrem, diguéssim, ja estem coberts en aquest sentit. I si ho fem d'aquesta manera és perquè molta gent ens havia demanat poder comprar entrades amb anticipació, per si volen fer regals entre familiars, en l'aniversari, etc. I aleshores, al final creiem que amb la situació de la Covid que estem actualment, dubto que d'alguna manera la cultura es torni a confinar, i per tant creiem que es podrà fer, això sí, sembla amb uns aforaments molt controlats. Per altra banda, el preu dels espectacles i concerts de pagament aproximadament van des dels 5 euros fins als 20 euros, i també hi ha espectacles gratuïts, ja ho veureu a la pregonera. I com a novetat també d'aquest any és que els titulars del carnet jove, no, amb la voluntat d'arribar al jovent i que s'apropin a la cultura de les arts escèniques i musicals, doncs tindran aquest descompte, no, que oferim tant com les activitats que fem l'Ajuntament, en aquest cas les activitats que fa el Casino Prado Sobrense, també s'afegeixen aquests descomptes juntament amb altres descomptes habituals com el carnet blau, el carnet blau social, els infants fins a 11 anys, etc. No? Com deia, els horaris previstos poden variar, aquesta és la programació que presentem d'entrada de la pregonera. També anunciar-vos que a la primavera farem una actualització perquè incorporarem noves activitats que de moment no hem pogut incorporar, no per no voluntat, sinó perquè ens volíem reservar a fer-ho a partir de la primavera, perquè crec que són propostes molt interessants, sobretot vinculades a la música, i per tant doncs, la pregonera no diguéssim que es tanca a partir d'avui, sinó que segueix sent un element molt viu.
En resum, la Premonera 2022, 16 exposicions, 13 actuacions teatral, 10 actuacions de dansa amb música i 3 espectacles familiars.